han estat 3 anys d'espera des del nomenament de la Junta de Caixers el juliol de 2019 i quan semblava que el moment no havia d'arribar mai. Fins ara, la veritat, era tot bastant fred i això, però bueno, ara així com s'ha anat atracant tot i vas preparant i tot, vulguis o no, ja comencen a venir els nervis. Falten tan just 4 setmanes i ara ja gairebé quasi cada dia abans que es pongui el sol, aquesta pràctica s'ha convertit en rutina al lloc de la muntanyeta. Acompanyat pel seu padrí José Luis Bosch, que serà el descarregador, descalç i amb el bé a bé coll, Sant Bosch s'entrena per el diumenge d'esbé. L'animal que haurà de carregar podria ser qualsevol d'aquests. Encara ho ha de decidir, però inconscientment ja l'ha triat. Nosaltres, diguem, hem anat replegant i ara vas descartant aquell perquè té la banyeta aquella que se li en va o aquell que queda petit, vull dir, i no et dones compte i tens aquell preferit sempre. El 2014-2015 ja va ser caixer fadrí i encara recorda amb molta tendresa el dia d'esbé d'aquell bieni. Per jo va ser el dia més polit, de, tant, vull dir, de caixer fadrí tant qualques com surts el dia d'esbé. I el dia d'esbé, de la primera visita fins a la darrera, t'esperen en la mateixa alegria, i això, la veritat, és que és molt polit. Dia 19 de juny tornarà a recórrer els carrers de Ciutadella, però aquesta vegada al capdavant de la comitiva i com a home d'esbé. Les emocions que fa 2 anys seguits que ha hagut de refredar comencen a estar a flor de pell.